Avui ens trobem aquí per dir-li al govern de l'Estat i al govern de la Generalitat de Catalunya que sigui juliol, agost, setembre, octubre, novembre, és absolutament igual el mes que sigui, que no callarem. No callarem en un principi perquè n'estem farts de pagar una crisi que nosaltres no hem causat. I està clar que les institucions europees no varen demanar en cap moment que es canviés la Constitució espanyola. El govern de Convergència i Unió i el govern de l'Estat i el govern anterior de l'Estat varen provocar que es canviés la Constitució i que en aquests moments primer s'estigui pagant a les entitats financeres que s'estiguin pagant els serveis socials bàsics de l'estat del benestar. En aquests moments tenim treballadors i treballadores que són els pilars fonamentals de l'estat del benestar que no estan cobrant les seves nòmines per pagar el finançament de l'estat, per pagar els bancs i per solventar aquesta crisi financera. També estem aquí per dir que no callarem al setembre, que el 15 de setembre farem una gran marxa sobre Madrid, que anirem a la capital de l'estat per dir que aquesta no és la solució a la crisi i que evidentment que no ens portin cap on ells ens volen portar. Aquesta és una crisi on hem de sortir tots, on hem de sortir tots en condicions, i el que no pot ser és que en aquests moments n'estiguin sortint uns molt bé, no s'han gravat les grans fortunes, no s'ha posat un IVA de luxe, només s'ha pujat l'IVA als treballadors i les treballadores, als consumidors i consumidores, i aquesta crisi n'hem de sortir tots. No només s'estan fent pagar, no només els que se'ls està fent pagar els plats trencats, que som els treballadors i treballadores.